volia que li fiquessin Modesto. I els uns Modesto, els altres Isidro, i li resulta que li van ficar Isidre, però li diuen Modesto. I llavors va tindre problemes a nivell de papers i de tot, i últimament era l'Isidre. Doncs si en tens dos, veus, un i el posem a l'escola. Llavors el pare va fer aquest llibre fa uns anys, juntament amb el Josep Forns, que li va ajudar a recomposar-li tot això. Està capficat perquè això d'estar... Però sé que m'envolta un que és curiós del llibre. No sé on ho tinc, perquè com que per aquí això és tot i limón, i jo tampoc no soc interessat com era el pare, saps? Però és molt curiós el llibre, perquè hi ha uns contes que tots són pràcticament... Són contes però són verídics. El secret de l'Ameller, després la senyora de Tous, vull dir que reflexen... La vida quotidiana. Sí. És la vida quotidiana. És una passada. Bueno, seguim. Seguim. Aquest professor, el Garcia, que us he mencionat, vos diré on vivia, on feia vida, que s'allotjava, diguéssim, a Cal Joan del Cano. Hi havia una persona que li deien Joan del Cano. O sigui, a casa d'aquest Joan del Cano, aquest mestre, el Garcia, vivia i dormia en aquesta casa. Hostia. Y entonces lo que estàvem parlant, he cruzat ja coses. Això és del 37, i és de ton pare, però no de quan anava a escola, això és de després. És que això, el 25, son pare, el 37 tenia 2 anys. Llavors, això és la guerra. I aquest llibre... Això era de bases. Aquest llibre és Els nois grans de les escoles catalanes. Aquell llibre... Això és de la República. Sí. Sí. De la guerra. Sí. Amb la mancomunitat. Entonces, ton pare sería dels que estrenarían la escola. O ja no hi va anar, El meu tiet... Igual no hi va anar, perquè jo només me nomenava la xilena, i llavors plegaven aviat del col·legi. Als 8 anys els treien del col·legi. I la xilena feia classe per ahí. A la seva casa. Sí, però després no van anar a l'escola. No. De gran feia repàs particular, a casa seva. Hi havia molts que ho feien això llavors, en aquella època. Sí, hi havia. Hi havia la senyora Carmen, que també feia repàs. La Carmen, la dona del secretari. Exacte, també feia. Va fer molts anys de repàs. Inclús, no ho sé, però també havia sentit dir, tu te n'en recordes aquella dona que li diuen la Conxa? També feia repàs. Aquella dona Santa Bàrbara. Era una mestra del temps de la República i va vindre cap aquí, ho la van fer marxar d'allí. Bueno, era una dona que, si te l'haguessis mirat, dius, vols dir que pot ser veritat aquesta, de l'aspecte que fos mestre o el que sigui, perquè anava amb una boina, una jaqueta d'home i unes faldilles de cuero i un sac, i mos tenia esferraïts a tots perquè li diuen la dona del sac, i en Pic la veien i parlava en castellà, perquè deia de vindre d'un punt de l'Aragó o d'algun puesto. Sí, fent, llavors... Això és més tard. Això sí, això parla de l'any... Això era el Sant 60. 60, sí. I aquesta dona... ja habéis comido... De referència feien, mira, la Conxa, la dona del saco, si no menges, si no et portes bé, te ficarà al sac. Es deia Conxa Roja Totxa. Conxa Roja Totxa, em sembla. Bueno, ara ja hem parlat